atenció també els de Sabadell perquè van repetir la millor actuació de la seva història. Déu-n'hi-do totes aquestes colles que estem veient, quin final de temporada estan duent a terme els castellers de Sabadell. Com comentaves, la millor diada amb el 2 de 8 en folre en primera ronda i aquest és el 3 de 9 en folre, el segon que descarregaven aquest any i el tercer també de la temporada dels de Sabadell, que van acabar amb el 8è 5 de 8. Aquí el tenim, uns castellers de Sabadell que han acabat la temporada pletòrics, nova colla de nou i una, la millor temporada de la història dels del Vallès. Home, per nosaltres aquesta diada doncs, ha sigut igualar i a la millor diada de la nostra història, que l'hem fet a la diada. A més hem fet els dos pilars de 5, per tant encara l'hem fet superior i estem molt contents portar el 3 de 9 aquí al Clot, doncs per nosaltres doncs, ha sigut, bueno, a part d'un plaer molt gran i un orgull molt gran, doncs una satisfacció doncs, de poder-ho fer.